Yasmina Navarro i el meu negoci és Salassons i Xarco. Va ser fundat en el 2012 per ma mare i mon pare, Manuel i Rosa, i ens dediquem principalment a la venda al detall de xarcuteria. Però ampliem els nostres serveis quan fem algun esdeveniment, com ara fires, que ara en aquesta situació no estem fent, o talls de pernil per a bodes, comunions, per a qualsevol esdeveniment. El que més m'agrada de poder treballar així és el tracte que li pots donar a la gent personalitzat, que cada persona que ve li pots oferir el que necessita en aquest moment. Com he dit, és venda al detall, doncs si tu necessites poc, te pots endur poc. Si necessites molt, molt. Si t'agrada algo més especial, t'ho podem preparar. I si busques qualsevol tipus de formatge estranger, doncs te'l podem portar, i també hi ha formatges o productes més bàsics per adaptar-nos a tot el món. El meu pare, Manuel, que va ser el que el va fundar, va decidir pegar un gir en la seva carrera professional i després d'estar un temps sense feina, va decidir que era el moment d'emprendre un negoci on ell poder fer el que li agrada, no estar condicionat a les opinions de ningú, ni de ninguna cadena, ni ningú jefe, per dir-ho d'alguna manera. Entonces, en principi, estaven ell i ma mare en una tendeta que la primera que obrirem va ser en el carrer Sant Josep, i estàvem allí i estaven ells dos. Després jo acabé la carrera i obrirem una tenda en Cullera, i allí estava jo. I ja després passarem així al mercat, que és un punt boníssim pel pas de gent de Sueca. Ha evolucionat, com vos he dit abans, perquè al principi obrirem una botiga més enfocada al salassó, perquè pensàvem que en aquesta zona no n'hi havia res de salassó i mos vam, ficar més en el tema del salassó. Teníem cosetes de fiambre i algo de producte d'alimentació, però que no pogueres trobar en qualsevol lloc. Com tot en aquests negocis, conforme vas fent clientela, és ella la que va demandant, i ens donarem compte que el salassó sí era important, però a la gent li agradaven més els embotits, els formatges, i el tindre cosetes d'alimentació que tu no pugues trobar en una gran superfície. I anàrem a poc portant coses així. Ara ja tenim de tot, perquè tenim coses que pots trobar a la gran superfície, coses que no, però, com vos he dit abans, és el tracte que donem al client, que és totalment personalitzat. En quant al producte que oferim, principalment tenim pernils i treballem en una casa de Terol, de Manzanera, que són el nostre principal proveïdor de pernils. Com podeu veure, també tenim el pernil tallat a mà, que sol ser més un pernil ibèric, que per a events tampoc, perquè avui en dia tot el món se'l pot comprar. Després també treballem molt en temes de formatges nacionals i d'importació que donen aquest toc de diferenciació en quant a la resta de formatges, els artesans, el de trufa, uns que n'hi han injectats en oli, que són productes nacionals, que no pots trobar, no són com els que trobes en un gran supermercat, són més artesans. I després hi ha tot tipus de fiambre. I per últim també tenim un poquet una xicoteta bodegueta. Si portem, com per exemple les papes que coneguen tot el món, i unes que són un poc, el que les prova repetir sempre, cosetes així. En quant a formació, estem en constant formació gràcies a RIMAT, perquè sempre estan oferint-nos cursos en companyia d'Unió Gremial. Entonces, fem molts cursos de formació d'atenció al client, de noves tecnologies, de com enfocar en un negoci a lo que avui és molt al dia, que són totes les plataformes socials.
I en quant a noves tecnologies, nosaltres tenim Facebook i Instagram, que se diu Salassons i Xarco, i allà anem publicant els esdeveniments que fem, els productes nous que tenim, fiquem també algun post de com consumir un producte o com treballar-lo, i això ens ajuda a que la gent, mitjançant aquestes redes, pugui conèixer el producte i quan ve així ja el sap, o bé des de la pandèmia és quan això més ha funcionat, que és el tema dels encàrrecs via WhatsApp. Ens envien i clar, és una facilitat perquè tu me l'envies a les 8 i me dius vaig a passar a les 2 i jo te'l tinc preparat, no necessites eixir-te'n de la faena ni res, o inclús me'l pots portar a casa. Aquesta tecnologia és el que més s'ha donat ara en la pandèmia. Quan no podíem eixir de casa, quan tancàvem, fèiem molt de reparto a la gent a casa perquè teníem temor d'eixir. Un negoci així a la societat i en el lloc on estem, com és el mercat, pot aportar a la societat temps de comprar. Me refereix que la persona que ve així a comprar també té de tot, perquè estem nosaltres, que som una xarcuteria i tenim de tot, però així al mercat pots trobar moltes coses. Llavors és un punt on tu, si vens a comprar, no necessites estar desplaçant-te a totes les botigues, perquè així ràpidament pots fer la teua compra setmanal. Llavors jo crec que les xicotets negocis d'alimentació t'aporten comoditat i rapidesa a l'hora de comprar. A més, com que vens així, no estàs condicionat a agarrar altres productes que veus, sinó és el que necessites. I com vos he dit abans, el poder portar-te el producte a casa, això és un gran punt a favor. Per tota la persona que vulgui emprendre en un negoci és com un fill i li has de ficar tot el teu amor i el teu dia a dia, i són dies de mal de cap i són dies de gratitud. Quan ve un client i te diu és que allò que em vengueres l'altre dia estava boníssim, són coses que t'alegren i són el que te fa el dia a dia seguir anant millorant les teues coses. I clar, li diria, això no és fàcil, però tampoc és difícil, simplement hi ha que ficar-li ganes i estar ahí. No va soles, n'hi ha que anar fent-ho marxar. Arrima't, tant per a mi com per a Salassons i Xarco, mos suposa un gran punt a favor, perquè si tu necessites alguna cosa i has d'anar a demanar-ho, probablement a mi com a persona no me facin cas. O si me volen donar un curs, com vos he dit antes, que mos ofereixen, no tinga les possibilitats que tinc com quan estic en l'associació. Llavors, Arrima't, per a tots els comerciants de Sueca, haurien de formar part d'ella, perquè és una associació on ens representen en quant a temes administratius, temes de formació. Si fem alguna, ara no és el cas perquè no estan fent-se, però quan fem alguna fira, quan fèiem l'Oulet, és millor remar tots junts que cada un cap a una direcció. Llavors, Arrima't significa això, el poder estar tots units i lluitar perquè el xicotet negoci, siga de lo que siga, tira avant.